Som en Marc i Naina i formem part de la companyia La Marciana, una companyia multidisciplinar que pretén juntar les disciplines que puguem conèixer personalment i aportar-ho a la creació artística. I amb moltes inquietuds i dèiem, per què no fem un espectacle que ens tregui de la nostra zona de confort un poquet. Nosaltres tenim altres projectes, tal vegada més familiars, i volíem fer un espectacle que tracti temes més per adults tal vegada, no? I això ens treu de la nostra zona de confort també un poquet i forma part de les nostres inquietuds també, no? I els temes a tractar era això, una parella confinada en temps de Covid, o sigui, nosaltres, a la nostra història real també, duit a escena, no? I creiem que era bastant interessant com el que vàrem viure nosaltres, tant la societat, no? Vàrem pensar que era molt interessant ser sincers amb aquest relat, diguem.